dia, caricos, avui és dilluns, dia 5 de desembre i perdona la meva cara, però és que estic, mireu com estic, quina cara que faig, perquè estic super refredada des de fa molts mesos i clar, amb l'embaràs no puc prendre res. Tot i així, relax, que a la nit és el pitjor. Ara, de dia, doncs, bé, bevent molta aigua i intentant, doncs, estar millor. Són les 10 del matí i, doncs, m'anava a posar una mica bé, perquè aquesta cara blanca, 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 doncs, a posar-me les cremes i, bueno, a maquillar-me una mica els ulls i lo típic, no? Una miqueta, molt poc, una miqueta només per no veure'm així tan aixita la cara, tan malament. I us volia ensenyar una cosa que estic fent, a veure si us agrada. Estic fent aquest àlbum, que encara no té portada, però és l'àlbum d'embaràs, perquè amb en Roc vaig fer el de Mr. Wonderful de 9 mesos, que estava en català, però ara en català ja no n'hi ha cap, i prefereixo fer-lo jo, així que l'estic fent jo. Vaig comprar aquest àlbum i mireu, aquesta és la primera foto que tenim amb el test. Les fotos sempre les revelo a moda mate, ¿vale? Perquè si queden en un àlbum o penjades, si les voleu penjar en un quadre, han de ser mate, perquè si són amb brillantor, després hi ha massa brillo i no queden bé, hi ha massa reflexes si les vols penjar en un quadre. Llavors això és un truc que m'ho van dir un cop un fotògraf i és veritat que queda molt millor mate. I mireu que xulos. Mireu, aquesta és de les 10 setmanes d'embaràs i aquí veieu 10 setmanes un Roc que va fer una floreta i va pintar. Després aquí és l'última que em vaig fer amb l'última ecografia que em van donar de les 12 setmanes. I a partir d'aquí ja no tinc res més, caricos. I després jo el decoraré doncs, amb aquests elefantets, alguna pàgina, però tampoc el vull carregar molt, no vull posar-hi molta cosa. Alguna amb aquests tapes. Aquests els vaig comprar perquè són més de colors nadalencs, però també serveixen, sobretot aquest, també serveix molt per aquest àlbum. I llavors aquest, que també m'agrada molt, que és el que ja he utilitzat. I ja veieu, tot això són fotos que he revelat. Mireu, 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 és que n'hi ha moltíssimes, moltíssimes. Moltíssimes, amb sobres, amb diferents sobres. Nosaltres l'any passat ja vam fer-ho així, ho vam fer en moda foto, perquè és una foto, veieu, no és una postal. És una forma molt més econòmica de fer postals de Nadal per tothom, de poder tenir, que tothom pugui tenir la teva postal, i és una forma bonica perquè a nosaltres el que ens agrada és doncs, fer una foto original, xula, una foto nadalenca xula. Per exemple, aquest any amb els pijames iguals. Són caríssimes les postals com a tal. I ja us dic que aquesta és una forma econòmica i que està molt bé perquè si vols regalar postals a tota la família, a tots els amics, a tothom, llavors surt molt més bé fent-ho així. També us vull ensenyar, caricurs, les coses que he comprat per fer manualitats nadalenques aquests dies amb en Roc o coses de decoració. He comprat aquesta guirlanda, el Tiger, que no sé si encara hi serà, la vaig comprar fa unes 2 setmanes i com que aquest vídeo el veureu avui mateix, doncs fa 2 setmanes hi havia aquesta garlanda nadalenca DIY, que la fas tu mateixa. És a base de bets per decorar, ve amb la corda i l'altre dia en Roc ja va decorar aquest també i jo vaig decorar aquest. També hi va aquest pack de retoladors, que també estan molt bé perquè són així curtets i van bé. I aquests dies del pont que no té classe, el que farem serà doncs, fer aquestes manualitats. Després del Tiger també vaig comprar el mateix dia aquest pack d'enganxines, que aquestes són enganxines nadalenques, però tampoc ho són massa. O sigui, no és que hi hagi molts motius nadalencs. Mireu bé així, presentat. I ja us dic, jo, si les hagués de tornar a comprar, segurament no les compraria, compraria algunes altres, com les que veureu a continuació. Compraria tipus això, que aquestes sí que són enganxines nadalenques com a tal, són en relleu i mireu, són precioses i em van costar 1,20€ al bazar de confiança. També en aquest mateix bazar vaig comprar
aquestes pincetes de veig de Nadal en to daurat. Aquestes pincetes són per la postal del padrí, de la padrina d'en Roc, són per la postal dels avis, i em vaig comprar dos paquets, aquests dos paquets. I em va costar 1,50€ cadascú. Després també vaig comprar aquesta cinta, que és amb purpurina metal·litzada, mireu. I em agrada molt també per això, per les postals i això. I valia 90 cèntims, crec que està molt bé de preu, perquè les que us he ensenyat anteriorment eren molt més cares. Després també vaig comprar aquests Carioca, que són els que la marca que em va més bé a mi, d'aquests tipus de purpurina, de bolis de purpurina. I aquests també són per decorar la postal de Nadal. Cada any fem servir aquests i van superbé. L'última cosa que vaig comprar l'altre dia, el Teddy, és aquest Pare Noel, que si veieu és per penjar. La podem penjar a l'arbre, el podem penjar a qualsevol lloc. Va amb el pinzell, el cordill per penjar, amb platejat, i amb els colors per pintar-lo. I no em digueu que no és xulo, a mi m'encanta. I valia 1€. Després us ensenyaré dos cosetes de decoració que vam comprar, que és aquest Pare Noel pel vidre, que a mi m'agrada molt d'aquest tipus, perquè ja l'any passat vam utilitzar d'aquests i van anar superbé. Per netejar va superbé, després per treure-ho va molt bé, estareu perfectament. Val 3€, és una mica més car, que depèn de quins, però caricos, nosaltres n'havíem tingut uns, els vidres, que tenien molta purpurina i eren superbonics, però la purpurina aquesta la trobaves durant tot l'any, i per molt que netegessis i rasquessis i tot. Llavors aquests es netegen superfàcil, i l'any passat en vam comprar dos o tres, i aquest any hem comprat aquest i aquest. Mireu aquest també, que és com de gelatina, que li dic jo, pel vidre. Aquest és per l'habitació d'en Roc, perquè la finestra és més petiteta, així que aquest li va superbé. I aquest valia 2,50€, mireu. I tant aquest com aquest el vaig comprar a l'Esclat. Doncs mireu, caricos, ja m'he maquillat una miqueta, perquè a la cara que feia volia veure'm una mica millor. I mireu, aquí tinc la ceba, que ara us la volia ensenyar, perquè l'he portat a l'habitació d'en Roc, perquè avui a la nit ha tingut molta, molta tos, i la ceba li va superbé. Una ceba així oberta, al costat del llit, li va perfecte. I des que li he posat la ceba, que ja ha anat tossit més en tota la nit. I bé, caricos, ara us deixo en un prestatge de la cuina, perquè he de fer el dinar. I no tinc ni idea de què faré avui. A veure, avui no crec que cuini gaire, perquè bàsicament el cap de setmana hem estat fora a veure la família i vam arribar ahir, o sigui que ahir la tarda, i no tinc res descongelat, no em vaig recordar descongelar res. Avui farem ensaladilla, que és el que he trobat al congelador. Aquí tinc les olives i aquí tinc 3 ous, així que perfecte. Aquí tinc la tonyina, que per fer l'ensaladilla farem servir la màgia de YouTube. 3, 2, 1... I mireu com ha quedat l'ensaladilla. Hi ha 3 ous, hi ha tonyina, 2 llaunes de tonyina i olives. I ara ho poso a la nevera a refredar, i després maionesa per qui vulgui, i qui no vulgui doncs sense maionesa. I encara que avui, caricos, no puguem fer batch cooking, perquè no he anat a comprar encara aquesta setmana. Si no ho sabeu, consisteix en passar-vos tot un matí, tota una tarda a la cuina, preparant diversos plats alhora i tenir-los per tota la setmana, amb tàpers o congelar-los, però per tenir llest al menjar per tota la setmana. Jo no he aconseguit mai fer tota la setmana, la veritat sigui dita, perquè nosaltres fem tots els àpats els 3 a casa tota la setmana, llavors és molt complicat. Però sí que el que faré és posar a l'olla a pressió aquests mongets, perquè els mongets no els hi cal estar en remull el dia abans. Així que perfecte, faré els mongets per demà dinar i l'ensaladilla per avui. Així demà, que en Roc no té escola perquè és dia 6 i és festa, així ja tinc el dinar a punt. Mai els faig igual, els mongets, caricos. A vegades els faig amb carn, a vegades els faig amb peix, i avui els faig amb salsitxes perquè és el que tinc.
passa a vosaltres quan esteu fent el dinar, però jo, quan estic fent un plat que m'agrada molt, em venen ganes ja de dinar en aquell moment ja. I l'olla a pressió, mireu, ja està començant ara mateix. O sigui que la baixarem. Baixarem la potència. Sí que avui em donarà temps de tot abans d'anar buscant roc, perquè ja aviat he de marxar. I falta mitja horeta per marxar. I això en 20 minuts ja estarà, o sigui que perfecte. Poso un cronòmetre aquí de 20 minuts. 20 minutets aquí. I ja està. Ja sabeu que els vlogmes són vídeos molt curtets, que volem que siguin molt curtets perquè així tenim temps d'editar-los, així que ara passaré els clips a l'ordinador i tan aviat com pugui em posaré a editar-los. Si us ha agradat el vídeo, poseu m'agrada i subscriviu-vos al canal de la família Caricú. Adéu, Caricús!